sabe bien cuando se caen los dos. Va a cantarle el cumpleaños otra vez. Va, Marina. ¿Qué permiso va Marina? Pero quería... Mira, hemos dicho, no va. Va Marina. Aixeca't, Marina, tranquil·la. On està? On està aquí la Agafa-la, baixa el cap. Aixeca't. Ara! Està. Volta, Vai. El pica-pica és divendres, eh?